Referent a la reforma de pesquera, a dia d'avui s'està en negociacions. Es ve que hi haurà un cert canvi, de la mateixa manera que també passa la reforma de la política agrària, i estem mirant, estem negociant amb Madrid per a veure si podem trobar algun tipus de financiació. Referent al tema de les subvencions i tot això, es ve que hi ha hagut, bueno, que tal com està a dia d'avui l'administració pública, doncs hem hagut de reestructurar un poc el tema de la fira, però el que vull dir, i vull deixar ben clar, que nosaltres estem a favor del sector pesquer i, per tant, del producte local.